Soc la Carla i estic cursant tercer d'ESO. Potser mai em veureu fent una recomanació sobre un llibre de terror. Personalment m'agraden molt més els llibres romàntics i novel·les juvenils, ja que entenc millor els personatges. Avui us vinc a parlar sobre aquest llibre. És de Blue Jeans. Abans d'avançar, Blue Jeans, que el seu nom és Francisco de Paula Fernández, va néixer a Carmona, un poble de Sevilla, i actualment viu a la capital d'Espanya. Està llicenciat a periodisme. I es va fer conèixer quan va guanyar el Premi Cervantes l'any 2013. La trilogia que ha sigut fenomen editorial del gènere juvenil és, i continuarà sent-ho, Bon dia, princesa, d'aquest mateix autor del llibre que us recomanaré avui. I es titula Tan senzill com tutejar t'estimo. És de l'editorial Planeta i de la col·lecció Columna. Té 519 pàgines. Us parlaré sobre la contraportada del llibre. El primer any a la universitat marca la vida de moltes persones. T'enfrontes a nous reptes, noves il·lusions i nombrosos canvis que, per molt que els tinguis previstos, no deixen de sorprendre't. Tot això es multiplica si, a més, aquest primer any transcorre a una residència d'estudiants. Vius a les 24 hores, els 7 dies de la setmana, amb els que acaben convertint-se en els teus millors amics. Obres els ulls de bat a bat i sorgeix l'amor. Arriben les decepcions, descobreixes la passió, et persegueixen les temptacions, coneixes a fons les teves pors, tot a un ritme que fa vertigen. Els nois de la residència Benjamin Franklin afronten aquesta època plens de somnis i també de dubtes. Les coses no sempre són el que semblen ni acaben com un desitja. Però has de llançar la moneda per saber si surt creu o cara. A veure, primer de tot us posaré en situació. Això passa durant el curs universitari, durant el primer any que apareixen aquests nous alumnes a la Universitat Benjamin Franklin de Madrid. Els personatges principals són l'Òscar Mayoral, que vol estudiar psicologia i és de Valladolid, l'Iria Chacón, que estudiarà criminologia i és de Corunya, la Nicole Vázquez, que és peruana i viu a València, la Ainhoa Cabrera, que estudiarà odontologia amb la Nicole i és de Canàries, l'Helena Guillermo estudiarà la carrera de Dret, com els seus pares, i és de Toledo. El Julen Miramont vol fer fisioteràpia i és de Navarra. Antoni Martos li agrada la comunicació audiovisual i és de València, com la Nicole. I per últim el David del Pozo, que vol estudiar publicitat i és de Sevilla. 8 alumnes del que us he parlat són els més importants d'aquesta novel·la. Diguem que són els que els hi passa tot tema de reptes, totes les il·lusions, totes les situacions més difícils. A part d'aquests, cal destacar dos personatges molt importants que faran que al principi, al mig o al final de la història hi passin coses que no t'esperis. I estic parlant de la Marta, la germana petita de l'Helena, i també parlo d'en Carmona, que està cursant l'últim any a aquesta universitat. Recomano aquest llibre a persones que els agradi el gènere romàntic i tots els temes sobre els adolescents. Crec que no deixarà de ser un dels llibres més llegits, ja que la lectura és fluida. I molts cops et sents identificat. I fins aquí la meva recomanació. Espero que us hagi agradat.